Si això no estàs res, tu! Quines traques, tio? Quines traques? Aquestes traques, aquestes traques han patat molt malament aquest any, Toma ja, mira, un altre capeta bastant fort. Vinga, ara en tirarem un aquí a veure què passa. A veure si aquest no es llufa. Hòstia, el Juan m'està aquí... Juan, de veritat. Voleu fer el favor de callar? Bueno, això ja... Aquest vol que es llufi. Sí, qui ha sigut aquest? Jo no, no, eh? No ho sé. Posi un tap. Hòstia. Què passa? Aquí dalt, aquí dalt no peta res. Ara que peteu. No peta res, aquest any res de res. Solament peten aquí baix. No, escolta, una cosa, Pere, Pere, jo t'he de dir una cosa, de que aquí baix no peten, i... Peten molt pocs. Jo no sé, no sé, ha sigut el guarda, m'ha sentit un pet. Jo què sé, ha sigut el paret mestres, ha sigut culpa teva, Pere. Sí, les cadires no han tremolat. Escolta, aquest ha sigut fortíssim, no l'heu vist? Sí. Algú l'ha vist? No l'heu vist? Bueno, encara... Molt bé. Ha tingut un moviment sísmic i tot. S'ha quedat l'aparell tu. Moviment sísmic, dius? Carai, i dale tu amb els moviments sísmics. Això no és... Aquest any els petards que has comprat, déu-n'hi-do, eh? Va, de moment els dono una nota de 6 sobre 10. De moment. 5 i mig. 5 i mig. Justets. Estan justets aquest any. Ui, molt malament, eh? Aquest... Ui, aquest any no sé. Però això diria que són petards de classe 3. No, això és el que fa... Quan arriba aquí dalt, no exploten. Ben dit, Pere. Bueno, doncs... sentiu la música, no? A veure, un, dos, que el mando... Sí, jo no m'estaria aquí a la vora. Jo no m'estaria aquí a la vora. Aquest, bueno, per l'angle de visió que acabo de veure amb la càmera, aquest ha patat una miqueta. Vent de... del pla, aquest. Vent del pla, no. Vigila que no ens en tirin cap a nosaltres, eh? A ti, no. Què vols tirar tu ara? Els que estan a baix tirant petardos, aneu alerta. Això què vols tirar ara? Un altre coet? Pues a veure aquest com peta. Espero que no peti com els altres. Perquè si peta com els altres, malament rai. Després em sembla que m'hauré d'estar una estona m'estrec els dels altres. Diria, eh? Perquè clar, aquest any de molt mala qualitat, els petardos. A la Granada no sé quins petardos t'han venut. Una porqueria. No, però... Ese ha sido el que ha petado. Sí, no, sí. Ha sido otro que ha tirado por otro lado. Vinga, molt bé, un altre. Aquest ha petat justet, eh? Vinga. Un altre. Vinga, fot-li canya. Si s'escolta la música i tot, eh? Es muy mala calidad esto. Bueno, a on te grabo yo ahora? Sí, para traer una bomba atómica. ¿Una bomba atómica? No, no es una bomba atómica, eso. ¿Cómo vols que sigui una bomba atómica? Es només... No ho sé, no ho sé. Si volen que els gravem, que només ens ho han de dir. Els que estan per allà.
Bueno, a veure, em quedo veient els altres, a veure què fan. A veure... El Jordi, pel que veu, deu estar espantat. Merda, molt bé. M'acabes de tirar perfectament. Els nanos no haurien d'estar tirant petards. És il·legal i és prohibit que els nanos tirin petards. Encara no el tiris, eh? Quan et digui ja, el tires. Cap allà darrere, sí, sí. A veure com peta. Que petarà supermalament. No has vist l'altre aquest d'aquí baix com ha petat? Doncs petar-los com aquests són els que s'han de comprar. Vinga, un altre. Molta merda. No, no, i, I després s'hauria de desintegrar la caixa. Hauria d'incloure un pet final a la caixa, això. Estaria bé, que inclués un pet final a la caixa. Ara, després tot això, jo no sé. Au, foli! Això on t'ha petat, tu? Això on t'ha petat? No peta. Aquests cans has comprat tu aquest any! Aquest any s'ha de dir... Ens hem gastat 26 euros en petards i res de res, o quasi res. Me cago en dera. Oh! De Chrissy Rawls. Vinga, un altre. Perroflautus. Aquest ja has vist com ha petat. Què queda aquí dins la bossa? Què, aquesta porqueria? Què és això? Una traqueta de res. Això que no és res, això. Això no es pot tirar dins de casa. Què? Qui diu que tira dins de casa? Ningú. Amb l'espai que tenim... Sí, però podem fotre alguna altra desgràcia, eh? Va. Merda. Ara anem al tanto, a veure cap on tirem. Ho has de tirar ràpidament cap avall, ràpidament. Ràpidament. Qui els hi contra aquells? O no, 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 no. Buah! Això no ha estat res, tu! Home, han fet soroll aquests. Fet soroll, però... I és que, jo no sé, si aquest any hem comprat tot això, la del 2012 que hauria de ser l'hòstia, la del 2012, la recuperació econòmica. Home, tot és possible. La bossa! És l'últim que queda, ja? Ja està? Hòstia, que malament aquest any, eh? Bueno, bueno. Cuidau! Això peta fort. És alerta, Jordi! Que pot sortir disparat! Bueno, ara ja no! Què intentes fer ara? Ah, encendre l'altre! Molt bé! Ja l'últim. L'últim, bueno, el que queda ja... L'últim eliminas. L'últim i cortamos, eh? Sí, però si això... Vete. Però això es desmunta. Això no es pot tirar, això. Si no saps on està la metxa, no ho pots tirar-ho. Puta! Hòstia, m'has espantat. Això ho hauràs d'anar tirant així, eh? No. Bueno. Bueno, aquí intentant plegar els del bar del poliesportiu a veure què feu. Que si no, sort que aquest any no hem comprat petards dels potents.
Esteu a sort. Ho dic en broma, eh? Per si no ho saps, ho estamos grabando. No res aquest any. Au, aquí despedim la transmissió. Bona matinada. Encara queda una coseta? Oh, què és això? Oh. L'últim? No, encara no. Un altre? I ja està. Vinga, adeu. Bona matinada.